Mina, o Kairi! Kairi nasai! Què tal? Avui tenim moltes ganes de poder parlar amb la Isana. Està una miqueta nerviosa, però ho farà superbé, perquè parles molt bé el català i jo això ho puc xequejar. Sí. Bé, doncs, vosaltres si voleu veure tota l'entrevista, òbviament, us heu d'esperar fins a després de l'entradeta i heu de veure tot el vídeo, tot sencer, perquè està la Isana aquí. No et baixis de Tsunami Kudasai, ajuda'm això! Val, doncs, ja comencem l'entrevista. La Isana està una miqueta nerviosa, això, bueno, ja veureu de seguida que parla superbé el català, no hi ha cap problema. La primera pregunta que et faria potser és que m'expliquis qui és la Isana, d'on ve, qui és? Jo per què tinc aquesta persona aquí al costat? Vale. Em dic Isana i vaig néixer als Estats Units 1995, però vaig créixer al Japó. Però el meu pare és japonès i la meva mare és de Girona, de Catalunya. Però fins que jo tenia 20 anys jo sempre parlava en japonès, doncs jo no parlava mai a part del japonès. I a partir de 20 anys vaig començar a estudiar anglès, català i espanyol. Doncs ara puc parlar una mica, un altre idiomes, però... Molt. Pots parlar molt, ho parles però, molt bé. Però al principi només parlava en japonès i només sabia la cultura japonès. Visc al Japó i només estic a Espanya per una temporada per visitar la meva família d'aquí. I les teves amistats. Molt bé. Has parlat dels teus pares. Com es van conèixer els teus pares? Que sé que jo per aquí que hi ha una història una miqueta... Els meus pares, ells van conèixer quan el meu pare estava a la universitat al Japó i el meu pare jugava hoquei. I hoquei té una popularitat en la Catalunya. N'hi ha quantitat de gent que juga a hoquei. Bueno, jo tinc una amiga que la seva filla juga a l'hoquei. Sí. En català es diu hoquei. Hoquei? Ah, sí? Sí, i ho fa superbé. Vale. Sí. I com que Catalunya té aquesta popularitat de hoquei, el meu pare i el seu equip va venir a Girona per jugar a hoquei, perquè sembla que el seu professor de la universitat té connexió d'entrenador de hoquei de Girona. Era 30 anys o molt anys abans, no hi havia cap asiàtic a Girona, òbviament. Ni japonès, ni xinos, ni res. Per això, la meva mare i les seves amigues va decidir anar a veure quina cara té la gent de japonès. Era l'atracció, no? Era l'atracció turística. O sigui, vosaltres abans veniu aquí amb la càmera de fotos a fer fotos i ara era al revés, no? Anaven... I per això van conèixer i al principi va conèixer com una grups, el grup dels meus pares i el grup de les meves mares i van sortir juntes, jo què sé, i després del meu pare tornar al Japó va començar a estudiar espanyol, ell mateix, i va començar a escriure carta a la meva mare. I va intercanviar les cartes i jo crec que va quedar 2 o 3 o 4 vegades. Això és molt fort, Sí. Això és molt fort. I després, no sé per què, però van decidir casar-se. És que això és molt Només fort. va quedar 2 o 3, bueno, intercanviant-se cartes, però només no he viscut ni una vegada ni res, només 3 o 4 vegades sortir i ja està. Però sortir, venien... Sí, el meu pare va venir a Espanya per quedar-se amb la meva mare. Jo crec que 3 vegades o alguna cosa i després van decidir casar-se. Que guai. I la meva mare
va venir a Japó quan ella encara tenia 21 anys o alguna cosa. Va marxar cap allà, Sí, no? va marxar a Girona. I encara ells viuen juntes en Japó. És una parella molt bonica, molt romàntica. Tots per aquí. Sí. Tot és molt maco, però la Isana, no sé si es nota, però ella és half, no? Ella Sí. és el que es considera aquí un... Una cosa, aquesta família de la meva, Sí. he fet la documental, de fet. Ah, vale, doncs el posem a baix. El posarem aquí a baix. Sí. Tu promociona't, no passa res, aquí es pot promocionar qui vulgui. Sí, he fet Com es diu el documental? No, però al principi era la documental de la meva àvia de Catalunya, però Sí. està implicant aquesta història dels meus pares també. I jo crec que el títol és les memòries. Sí, jo l'he vist. Ah, sí. Sí, sí me'l vas enviar. Ah. Vale, ara tornem. Tornem a la part de Hafu. Hafu, per qui no ho sàpiga, ve de l'anglès half, no? Meitat, no? I aquí en castellà almenys es diu xarnega, no? Que és meitat d'un lloc i meitat de l'altre. Ella, doncs ja ho ha dit, és mig gironina, anava a dir, sí, mig gironina, i mig, d'on és el teu pare, de Japó? Al principi és de Hokkaido, però Hokkaido. sempre està en la Tòquio. Bueno, però és de Hokkaido, Sí. és d'allà. Com ha estat per tu ser Hafu? Al Bueno, Japó. vale, Aquí Japó. potser és més fàcil, no? Però Sí. allà com, Sí, al com Japó, ha estat? quan jo era como, bueno, elemental, Mhm. no. Quan estaves a l'elementària, quan sí. estava en la elementària, hi havia la half de coreana o xinès o filipina, però no hi ha la half d'europea. No hi havia ni cap. Jo crec que només jo i el meu germà. I doncs la gent me deia que sóc d'americana, perquè només la gent de japonès té idea, saps si és una meitat de blanca és com americana. És americana, directament, no és igual de... Sí, pot me ser deia europea, americana pot ser- o la gent estranger me deia, però bueno, tampoc no hi havia gaire bullying per això i tampoc no estic gaire considerada, no sé. Era exòtic, no? Potser, era més la Sí, idea una de- mica exòtic, però tampoc, no sé. No t'han fet bullying, no? No m'ha fet. Marginat. No, me deia aquesta cosa, però tampoc, saps? És com, si no ets half, qualsevol manera diria una cosa rares, no sé, és com... Bueno, doncs jo era únic i... Eres única. Sí, única. I recordo que portava arracades quan era elemental i jo sóc l'única i elemental no tenia gaire problema, però després de l'institut és molt mal vista portar arracades, doncs això tenia problema de portar arracades i també... De fet, fins i tot si hi ha una persona que és rossa o té un altre color de cabell, Has us de fan canviar, tenyir, has de no? canviar, sí. Us fan tenyir. Sí, has de canviar. Sí, com tinguis una miqueta el cabell, una miqueta... Però em sembla si jo, per exemple, hi anés, si hagués anat a l'elementària, Sí. a mi m'haguessin fet tenyir el cabell també. Ara potser una mica canviat, però abans sí, jo crec. Bueno, elemental no sé, però institut segurament sí. Jo no sé. I lentilles, no? També. Amb els ulls negres com... Sí, però... Bueno, però jo crec que ser half d'Europa té una mica més, no sé, bona vista, perquè sí que n'hi ha més discriminació per a ser half de coreana o xina o filipina. Des de jo era petita, doncs jo crec que ha afirmat molt com soc avui. Quedar en relació a la següent pregunta que et vull fer. Què hi ha de la Isana que sigui totalment catalana? Sí. Què hi ha d'això? Jo considero que, com que jo he nascut a Japó i també la meva llengua materna és japonès, jo crec que 95 o 90% soc japonès. I potser 10% o 5% tinc una part de català.
Kotowaru. M'ho poso. Bueno, però aquesta 10 o 5% de català jo crec que des de vista de japonès, aquí la gent parla una mica, sembla que barallant, saps? Barallant-se. Sembla barallant-se des de vista de japonès. I quan parlo amb la meva mare o la meva família, no estic barallant, però des de japonès sembla que estem barallant. I quan el meu xicot va veure, el meu ex-xicot va veure la conversació amb la meva mare, me va preguntar, però què esteu barallant? No estem barallant, estem fent conversació. Ens estem estimant. I d'aquesta manera, o també l'aquí és molt normal, bueno, no sé, normal, però molt de gent talla la conversació i com comença la seva conversació. I jo tinc aquesta intenció, com tallar una altra persona. Et surt tallar, no? També? I va començar la conversació. Però al Japó és molt mal vista. I allà també ho fas amb ells? Et surt, uah! I això sí que és mal vista i mala educació en Japó, però jo ho faig a vegades. Jo soc catalana, jo aquí... Sí, però ningú... Sí, només la miro la mala educació, però jo crec que aquesta part, la manera de parar, perquè, saps, és com... Encara que no sabia cultura ni res, però he viscut amb la meva mare, la catalana, Aleshores, jo crec que... És que parles tants idiomes que al final se't van mesclant tots, no? Aleshores, jo crec que ha afectat una mica la manera de parlar o la manera de conversació. El teu caràcter, no? Jo crec. Per això, jo crec que això és la meva part de català. Sí, el Chris Hemsworth, aquest, l'altre dia parlava de la Elsa Pataki, de la seva dona, i deia que a vegades quan el sent parlar a ella amb els seus fills, diu que s'estan barallant i ell és com en plan que no sé què està passant, saps? I que potser estan parlant normal. I això també ho va dir la Salma Hayek, com que l'idioma dels insults o de barallar-se és l'espanyol, o en el nostre cas el català, no? Del que estem parlant ara. Però sí, o sigui, és com... Són molt més passionats, no? A Europa en general. Jo crec que sí. He de dir, per cert, que això és un canal en català perquè hi ha molt poc contingut en català de Japó, de l'anime, del manga, de tot plegat, i hem de fer una miqueta de força en aquest sentit. I de tant en tant a mi se m'escapen paraules en castellà, perquè això és el que té ser bilingüe. I he dit lentilles i és lents de contacte. Després he dit... jo sempre diu lentilles. Jo també, ho he dit malament. És que precisament, o sigui, és igual que siguis catalana, que no, que... Vull dir que ens equivoquem. No passa res. Si sentiu que jo dic alguna... Perquè em diré moltíssimes, perquè jo soc bilingüe, totalment. Si veieu que en dic moltes, m'ho corregiu a baix, Però amb carinyo i amor, sisplau. Intentarem millorar per fer-ho cada dia millor, això. Següent pregunteta. Sí, què és el que t'ha pogut molestar de nosaltres com a cultura? Cultura, vale. No, vale. Una cosa gran que no m'agrada és molt escandalosos. Yes. Awesome. Perquè, no sé, el Japó és com respecta molt la tranquil·litat, silenci, però aquí no respecta gaire el silenci. Bueno, més que respectar és som així, perquè si te'n vas a França, parlen super fluixet. I estem al costat, Sí. Però som així. Específicament no m'agrada el transport públic o aquest lloc, perquè la gent la para en el telèfon i repara molt la veu alta i també algunes la puja música. Sí, això és horrible. Això per nosaltres, bueno, per molta gent també és insuportable. Sisplau, no existeix mai en Japó, no? Ja, però sisplau, si ens esteu veient, si sou gent que fiqueu la musiqueta, el loro que es deia abans, que anaves amb la música, sisplau, uns auriculars. Sí, no? I
també n'hi ha algunes altres coses petites que no m'agrada gaire, aquí. Per exemple, aquí no n'hi ha gaire no sé com es diu, la skin product, d'aquesta, els productes, sí, per la cura de la pell. Sí. Sí, perquè al Japó, jo crec que aquí és molt famós el producte de la pell coreana, però al Japó també n'hi ha molt tipus i n'hi ha des de molt barat i fins que molt car, i n'hi ha molt tipus i pots escollir quin tipus de producte tu vols. Però aquí només n'hi ha molt barat o molt car. Sí. I no n'hi ha més altres coses. I no sé, jo he vingut aquí fa un mes i jo no he portat molts productes d'aquesta pell, perquè jo he pensat, puc comprar aquí. I després vaig venir a la farmàcia i n'hi ha molt pocs i tots són molt cars. Sí, a la farmàcia és més de qualitat que si te'n vas a un supermercat. Però al Japó, si vas a farmàcia, n'hi ha molt tipus de producte. N'hi ha molt tipus de preu. I quan diu molt, és molt, Sí. Jo m'anava pels matins, això és molt català, però me n'anava als matins moltes vegades amb la cara rentadeta i me n'anava a fer proves, després acabava comprant, òbviament. Però me n'anava allà i el primer dia deia, ara em provo aquest de vitamina C amb no sé què, no sé quants. Cada dia anava provant un i al final em vaig comprar un, després de tant provar, però sí. O sigui, allà hi ha molta varietat. Sí. I els preus, per exemple, aquí Shiseido és supercara. Sí. És molt cara Shiseido. Sí. I allà és la marca de... Sí, n'hi ha també car, també, però n'hi ha molt la preu raonable, doncs pots comprar-la tranquil·lament al Japó. Sí. I també, l'última cosa que no m'agrada. Espera, que té una llista enorme. Tranquil·la, fins demà. Sí, l'última que no m'agrada és la de babo. Es fa fred. Com diu aquesta, la lloc per a ser senta? La tassa? No la tassa de beure, sinó la tassa de lavabo. Del vàter, sí. De vàter, al Japó sempre és calent. Però això si sentes és molt còmode, però aquí és molt fred. Ara estic acostumant, però quan la primera dia que em vaig arribar és com... Sí, per nosaltres al revés, és més Kimochi Warui, O sigui, per nosaltres al Japó, vull dir, aquí tu t'asseus i si fa fred, fas... quin fred! Però és simplement un tema de termostat, no? Sí, també tens. Però allà, o sigui, aquí, de fet, si tu t'asseus a un lavabo i està calent, dius, algú s'ha assegut abans? Uns minutets abans s'ha assegut algú. Però, ja ho entenc, però també, jo no estic gaire obsessionada de vàter al lavabo, però n'hi ha molts japonesos que no volen viatjar a l'estranger perquè hi ha problemes de lavabos. Però no només perquè la vàter és calenta o no, però és com diu, la washlet? És com... No, és com... la bidet? El bidet. El bidet. El problema del bidet, el Japó té tot en tot inclòs en vàter, però aquí no. N'hi ha molts japonesos que els meus amics, n'hi ha molts amics que, no sé, no fa molt de... Kimochi Warui. No vol viatjar a l'estranger perquè hi ha problema d'això. Sí. Doncs, un problema gran per als japonesos. No, heu de venir, home, que no sigui per això, sisplau. No. Molts japonesos porten aquesta papera per a fregar el cul de nens, saps? Els papers, sí, els papers de... Sí, tovalloletes... Tovalloletes per a bebès. Sí, per bebès. Per a viatjar, és molt comú. Sí. Per netejar bé. Però jo no m'assec mai. Ara estem entrant en un terreny una miqueta pantanós. Jo no m'assec mai. O sigui, jo quan surto, si no és a casa meva o a casa d'algun familiar, jo no m'assec mai en un lavabo. I si no, forro tot. Que dius, gasto un paper gairebé, ho forro tot.
Sí. Però No, per jo no. portar per a la fregaculs, no és per fregar. Ah, vale. Vale, perdó, això s'està anant de mare, eh? Hem hagut de fer un break, perquè això s'estava aquí escalfant massa. Alguna anècdota divertida que ens puguis explicar, que hagis tingut aquí? Però potser puc dir aquesta anècdota que hem sortit juntes per dinar. Oh, sí, aquesta és molt bona, explica-la. Vale. És molt cultural, Vale. està molt bé aquesta. Vale, pregunta un altre cop, potser. Jo et pregunto un altre cop, alguna anècdota divertida que hagis tingut? Vale. Doncs això, un dia vam sortir juntes. Jo crec que vam sortir a les 11. Com amigues, eh? Per les 11, a les 11 o algo. I Ainara m'ha dit que tinc gana, mengem juntes. Doncs això, he entrat a una panaderia. Un forn de pa? Sí, forn de pa. És que si ho hem de fer totes, Sí, eh? van entrar a un forn de pa i van demanar l'entrepans. Però Ainara, en aquest moment, m'ha preguntat que si vol que compartir una entrepà, però jo pensava una mica rara, perquè era 11, a les 11, i per a mi, a les 11 és com a les hores de dinar. És el dinar. Sí, i per a dinar, meitat d'entrepà és molt poc. I jo he pensat, Ainara, jo menjo tot una entrepà. I Ainara sabia, ok, doncs això demanem cada una entrepà. I he menjat entrepà i jo he pensat, bueno, això és la meva dinar d'avui. És que a sobre no es veu gaire, perquè estem assegudes i tal, però és que jo soc 2 vegades la Isana, jo m'adeixo 1,69 m i estic molt gran, soc molt gran. I clar, i ella era com en plan, ens ho partim, pensant que, bueno, que era l'esmorzar i tal, i ella, no, tal, i jo, jolín, digo, sí que em drapa, saps? Que jo li estava dient de separar-ho. Vull dir, encara era més xocant, no? I no ho vaig entendre en el moment. Sí, i després d'entrar 2 hores o alguna cosa, Ainara em va dir que mengem, i jo he pensat, però què? Ja he menjat juntes. Clar, ja va ser com en plan, com que ja has menjat? Si hem esmorzat. I ella, no, jo he dinat. I era com, what? Perquè em sembla que jo em vaig comprar l'entrepà, no? Al final, que jo vaig pensar, bueno, jo m'agafo algú més petit o alguna així, no me'n recordo. No, has agafat entrepà. El gran, sobte... Bueno, sí, és que menjo molt. Sí. Però, clar, va ser com molt impactant perquè jo tenia ganes de menjar, eren les 2 i escaig, no? Era tardet ja, i era com, i ara què fem, no? I bueno, vam menjar unes patates braves i ja està, em sembla? Sí, això és una anècdota divertida entre la cultura, jo crec. Sí, hi ha moltes d'aquestes, de que, clar, no et pots enfadar, no? De dir, clar, t'has de riure, no queda una altra, de dir, jo t'entès malament, a mi... És divertit, Sí. Potser podríem anar acabant amb una última pregunteta, que seria, tu quan has viatjat molt a fora, després quan tornes et relaciones amb japonesos, que potser no han sortit a fora, però tens relació amb altres japonesos que sí que hagin sortit, i com és aquesta relació? Sí que tinc la relació amb els japonesos que té experiència estranger, i jo crec que tinc una relació una mica diferent entre japonesos només està a Japó tota la seva vida, o els japonesos que està fora una temporada, perquè, no sé, la manera de pensar o la manera de mirar cultura és una mica diferent. Amb els japonesos sempre estan tota la vida al Japó. I també què consumís les llibres o la televisió o els llibres. Llibres, drama, la televisió, tot aquesta cosa són una mica diferent, i la manera de pensar també és una mica diferent. Més open mind, no? Que es diu? Més de ment oberta. També tinc bastant amics d'estranger que viuen al Japó, i també japonesos que tenen l'experiència a l'estranger. I també al Japó, jo crec que només 20% té passaport.
Uau, Doncs és molt poc, sí, sí, doncs això n'hi ha molts japonesos que no viatja estranger, només viatja dintre Japó. Al meu voltant n'hi ha molt de gent que sap una altra cultura, però saps, jo crec que saber una altra cultura enriqueix una mica de diferent manera i a mi m'agrada molt la qualitat. Jo penso el contrari, per això estàs aquí. No, sí senyora, és això, hem de tenir diferents cultures, hem de intentar entendre'ns més, que crec que les coses anirien molt millor. I bé, doncs moltíssimes gràcies, Isana, ha estat molt guai. I vosaltres, si teniu qualsevol pregunta per fer-me, per fer-la, per fer-li, és que els pronoms són espantosos. Doncs res, ja sabeu aquí sota i estarem encantades de respondre-us. També tenies un canal de YouTube. Sí. Que ja queda... Però estic fent en japonesos. Estic explicant coses de Catalunya en japonesos. Si estàs intentant aprendre japonès, entra també al seu canal. I qualsevol cosa, doncs això, ens aneu escrivint. Moltíssimes gràcies per veure'ns. Moltíssimes gràcies, Isana. Ha estat superguai. I ens veiem en un altre vídeo. Jane! Adéu. Això. Ens quedem així mitja hora? Vale. Ole. Vale, ja està.